L'actuació d'Ernest Pran amb el conjunt d'ukeleles de Conarte de l'Escola Amistat ha començat l'acte de presentació de la nova temporada de Figueres Cultura. Més de 200 activitats per al primer semestre de 2025. Aquesta vitalitat ens porta a ser un referent a la comarca, un referent a la demarcació de Girona i també en el conjunt de Catalunya. La cultura ens dona prestigi, ens genera també activitat econòmica, però sobretot ens aporta valors i això és el més important. Se'ns espera una nova temporada plena des d'obres de teatre, exposicions, conferències. De fet, la ciutat vibra de cultura i això estem contents. Hem creat sinergies també amb totes les entitats culturals, perquè la cultura la fem entre tots. Figueres Escena té a punt unes 60 propostes amb obres com Tots ocells, Un matrimoni de Boston, L'imperatiu categòric o l'Aranya. La nova temporada incideix especialment en temes com la diversitat i les migracions. Feia molt de temps que teníem ganes de parlar d'una realitat, que és la diversitat cultural, que hi ha en una ciutat com Figueres i com hi ha tot arreu, i que al final jo crec que tots ens n'hem de nodrir i no veure-ho com una cosa negativa. Per això hem creat un cicle que es dirà Ocells migratoris, que en ell tractem qüestions com la diversitat cultural, la migració i el dret a viure lliure i pacíficament. La biblioteca programa 125 activitats, entre elles 15 clubs de lectura. Aquest proper semestre convidem més escriptors i especialistes que mai. Tindrem a Miquel Berga, Maria Mercè Quartiella, David García Algelaga, Sònia Guillén, Stephanie Kremser, Miquel Martín, Cristina Massanés, Assumpta Montellà, Mercè Saurina, Victòria Spunsberg, diferents autors en els diferents clubs de lectura que tenim. El Museu de l'Empordà oferirà 6 noves històries de l'art i exposicions dedicades a la fotògrafa figuerenca Cristina Núñez i al barri del Garrigal. Amb una exposició comissariada per Pau Subirós i que es diu El Garrigal, el barri dels oblidats de Figueres. Un barri, això que dèiem, desaparegut fa 50 anys, un barri que va inspirar a molts artistes com el propi Salvador Dalí, però també Joaquim Fort de Ribot, Josep Traiter, Pere Gironell, Josep Pujol, la May Rahola també va fer algunes fotografies en aquest barri i descobrirem una mica la història del barri i també com va inspirar en aquests artistes. La presentació s'ha tancat amb 2 cançons d'Ernest Pran, que actuarà el 21 de febrer a la Cate. Celebrant la vida envoltats dels que estimem, pararem el temps com sempre deia. Brindarem per tots i cadascun d'aquells moments que fan que seguir vius valgui la pena, que el viatge sigui